És una d'aquelles fotografies que preferiríem no haver vist mai. L'horror i la brutalitat del setge a la ciutat ucraïnesa de Mariupol recollit en una sola imatge. L'autor, el fotògraf ucraïnès Yevgeny Maloletka, va rebre contracor el Premi World Press Photo a la fotografia de l'any i ara s'exposa al CCCB en un recorregut fotogràfic tan colpidor com necessari. Emilio Morenati és el gran fotoperiodista del moment, amb dos premis Pulitzer. També ha cobert intensament el conflicte a Ucraïna i ha estat guardonat per aquest treball que ens transmet el dolor i la desesperació de persones amputades a la guerra, un tema que el toca de prop. Ell també va perdre una cama en un bombardeig a l'Afganistan. Mi objetivo es, y además no lo puedo evitar, es empatizar con esas personas, no solo las personas que quieren hablar, sino las personas que no quieren hablar también, porque hay un mecanismo que se llama esperanza, básicamente. Y cuando tú colocas esa esperanza en la gente, puedes hacerlo despertar de ese letargo de trauma en el que se encuentran a base de conversación, ¿no? És difícil trobar esperança en les imatges d'aquesta exposició. Fins i tot les més enlluernadores amaguen drames humans o desastres mediambientals. Aquestes vistes aèries revelen els efectes de les inundacions a Austràlia. Un any més, aquesta mostra reivindica el poder i la perseverança del fotoperiodisme per treure a la llum històries com les dels migrants que el fotògraf César de Zfuli ha seguit durant 7 anys. Y me parecía que era necesario poner el foco en esos individuos, dotarles de una identidad y facilitar que hubiese un poco más de empatía hacia esas personas. Conflictes armats, migracions o crisis climàtiques. Aquesta exposició ens ofereix una bona panoràmica del món convuls en què vivim i ens acosta a realitats com aquesta que difícilment coneixeríem sense la presència d'una càmera sobre el terreny. És una comunitat de pescadors d'un barri d'Alexandria, Egipte, a punt de desaparèixer per la pujada del nivell del mar. Una de tantes i tantes històries humanes que anem descobrint en aquest passeig fotogràfic per tots els continents. Carolina Rosic, TV3, Barcelona.